Bé, però si hem de resumir el que va estar el meu mandat al capdavant del Col·legi de Periodistes, jo podria, ho resumiríem, que va ser un període en què es va gestar el que jo n'anomeno una espècie de tempesta perfecta. Tempesta perfecta que venia configurada per diversos elements que són aquests. El cas Carmel, que tots recordarem, que tenia un rerefons molt complicat, i a l'entorn del cas Carmel va aparèixer un debat molt sesgat sobre la llibertat d'expressió. Jo penso que hi va haver molta manipulació de tot el que hi va haver entorn al cas Carmel i especialment sobre l'actuació del Col·legi de Periodistes, que havia estat la que sempre havia presidit l'actuació del Col·legi de Periodistes en casos semblants en què hi havia, diríem, desencontres, per dir-ho en paraules senzilles, entre un mitjà de comunicació i alguna entitat pública o privada. Un segon element que conformava aquesta tempesta perfecta va ser tot el debat que en el si de la Junta vam portar a l'entorn de l'Estatut del Periodista. L'Estatut del Periodista que venia gestant-se des de feia bastants anys, però que va ser en el meu mandat en què la Junta va haver de prendre una posició clara sobre l'Estatut, atès que venien dictàmens d'anteriors juntes, però no hi havia cap acord en el si de la Junta del Col·legi. Vam portar un gran debat que ens va ocupar bastant temps i bastantes sessions de la Junta Directiva del Col·legi, de la Junta de Govern, i al final, més que entrar en si estatut sí o estatut no, que aquest era un debat molt atomitzat, molt apocalíptic o integrat, dir que era o estàs a favor o estàs en contra, vam creure que el que sí que faltava, i amb això vam fer una declaració, el que ens faltava era una llei pel dret a la informació, una llei pel dret de la ciutadania a la informació, que era una llei que evidentment havia de tenir diverses vessants i una d'elles és precisament la llei de transparència, que encara en aquests moments tenim una llei de transparència aprovada recentment, però que no és la llei de transparència que hauríem de tenir i que serviria per garantir aquest dret de la ciutadania a la informació. Tot això coincidia més, tot aquest estat de coses, amb una doble crisi que es va desencadenar també en aquells moments, que era d'ordre tecnològic i econòmic, i per tant afectava en els mitjans la part econòmica i de revolució tecnològica, el canvi tecnològic que permetia obrir les portes, com s'ha pogut anar veient al llarg dels anys, a noves formes de poder comunicar i a noves formes o nous canals de poder transmetre la informació. S'estava debatint també, per tant això també genera un estat de tensió en què en el col·legi comencen a arribar situacions no diré de comitents, perquè en aquests moments no sé si ja es produïen comitents, és possible que sí, però de que mitjans de comunicació que ja començaven a pensar en reduir les seves plantilles i sobretot aquest canvi tecnològic que obliga moltes coses, que porta molts desavantatges, però també en aquests moments va generar algun conflicte. S'estava debatent també la llei de l'audiovisual, el Parlament de Catalunya, una llei de l'audiovisual que en aquests moments i amb la intervenció del col·legi tenia una bona orientació, però que dissortadament també va acabar sent una llei que possiblement, que ha acabat sent una llei que no és el que nosaltres hauríem desitjat. El llibre blanc de la professió, que s'havia començat amb el mandat de la Montserrat Minobis i que es va acabar durant el meu mandat al front del Col·legi de Periodistes. I finalment, un altre element que contribuïa també a conformar tota aquesta tempesta perfecta és l'etern debat, que també en aquells moments va culminar amb la creació de la Comissió de Gabinets de Comunicació, que entorn aquí és i no és periodista. I per tant, en aquells moments també és quan el col·legi comença a utilitzar que com a mínim hi ha dues tipologies de periodistes, que és el periodista de mitjans i el periodista de fonts. Tot aquest estat de qüestió és el que genera aquesta tempesta només en 2 anys i que donarà, o que permet explicar una mica el que passa després amb la successió del Seba Serrano en el meu mandat, que va ser un mandat molt curt, el del Seba Serrano, i la convocatòria, no una altra convocatòria d'eleccions en què surt elegit el malauradament desaparegut Josep Maria Huertas.